Em cal assessorament lingüístic en català per a l'empresa. El Salt et guia. Vull millorar la comunicació en català a les xarxes. El Salt t'ajuda. Necessito que el meu negoci tingui qualitat lingüística en català. El Salt t'ho fa fàcil. Posem-nos en marxa amb el Salt. Servei d'assessorament lingüístic. Consorci per la normalització lingüística.